Bé, molt bona nit a tothom. Donaríem inici a aquesta sessió plenària extraordinària que té un únic punt, que és la qüestió de confiança vinculada a l'aprovació del pressupost i de la plantilla per a l'exercici 2025. Senyor secretari. Gràcies, Batllessa. En aquest cas s'ha plantejat una qüestió de confiança, s'ha examinat el que serien els requisits bàsics per tal de que prosperi. En aquest cas s'ha analitzat que efectivament hi ha un acord dels pressupostos que va ser rebutjat per part del ple, amb la qual cosa permet això a la Batllessa, que és l'única competent per interposar aquesta qüestió de confiança. S'ha donat tràmit, es va convocar el ple en legal forma, en temps i en forma, i versa sobre els pressupostos de l'Ajuntament de Ripoll. En el dictamen apareix la transcripció dels pressupostos, que són exactament els mateixos que es van sotmetre a aprovació en aquest plenari aquest dilluns mateix, i el que es tracta és de atorgar confiança. Es proposa al ple municipal atorgar la confiança vinculada amb els pressupostos municipals i la plantilla de l'exercici 2025, tal com es preveu a l'article 197 bis de la llei 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general. En aquest cas exigeix la normativa que els vots siguin nominals, per tant, quan acabi el debat i es passi la votació no es votarà en grup, sinó que es votarà, es anirà cridant per ordre alfabètic a cada un de vosaltres per exposar el vostre vot. En aquest cas, Batllessa. Bé, com poden veure, la qüestió de confiança no ha durat 8 segons. Nosaltres tenim paraula. Ho hem demostrat aplicant punt per punt el programa electoral amb què vam vèncer a les urnes. Fa un any i mig vostès ens deien que no podríem fer res. Avui són aquí conspirant contra nosaltres perquè hem fet massa. I malgrat la gravetat de la situació, això ens enorgulleix, perquè el cordó sanitari ja no es fa contra qui llença proclames abrandades, sinó contra qui ha tingut el valor i la determinació d'aplicar-les fil per randa. Ara Ripoll sap que complim i sap també que complir és una raresa que la resta de partits condemnen i castiguen. Suposo que em tocaria defensar altra volta el pressupost, així ho diu l'ordre del dia, però el poble ja sap que això no va de pressupostos. Això va de rebassar-me la vara, de desobeir la voluntat popular per recuperar cadires i acontentar el de Sant Vicenç dels Horts i el de Waterloo. Vostès no defensen Ripoll, vostès ataquen Aliança Catalana. El seu objectiu no és salvar Ripoll, és enderrocar el govern que encapçalo. Ja ho va dir la senyora Pérez l'altre dia, els he unit. No els ha unit Ripoll, els ha unit l'odi visceral que em tenen. No hi ha cap altre projecte comú entre vostès, només el de carregar-se el govern que represento. Mentre uns voten a favor d'urbanitzar Caselles, els altres recullen firmes perquè no s'urbanitzi. Què faran si presenten la moció de censura i governen plegats? Mitja urbanització? Un ni tu ni jo? Mentre uns estaven disposats a tirar endavant els pisos de Can Guetes, els altres van tombar el projecte i van deixar perdre la inversió de milers d'euros i l'oportunitat de crear nou habitatge pel nostre jovent. I ara governaran plegats? Com si res? Què faran amb el Bike Park? I amb el polígon de Can Franquesa? Junts vindrà a negociar amb Aliança per poder-lo aprovar? No es preocupi, senyora Soldevila. Nosaltres no li tombarem res per recels personals. A nosaltres ens mou Ripoll i no rebem trucades internacionals imposant-nos vots partidistes. A veure si encara votarem plegats en contra de l'altre mig govern. Quines coses, eh? Tan malament van les enquestes que se'n passaran galàpets i escurçons només per foragitar-nos? Vostès saben que el nostre era i és un bon pressupost, un pressupost digne, que no hipoteca els irripollesos i que en canvi els garanteix serveis de qualitat. Un pressupost que incideix en la seguretat, en la neteja, en la cultura. Un pressupost que situa la gent gran al centre de les polítiques i que condueix els joves cap a la cultura de l'esforç i del treball. Un pressupost que erradica partides supèrflues que beneficien la casta política i el quart poder.
Un pressupost que prioritza el manteniment preventiu de les nostres instal·lacions municipals i la rehabilitació dels nostres equipaments, més que no pas noves inauguracions per poder fer una foto. Tots vostès saben que és un bon pressupost. Per això no es poden permetre aprovar-lo. Tenim memòria, senyora Chantal. Tots recordem el seu "i si ho fa bé". Avui som aquí perquè la seva por s'ha fet realitat. Ho hem fet bé i hem ampliat suports. Vam millorar resultats a les eleccions al Parlament i competint no contra vostès, sinó contra líders polítics consolidats. Nosaltres hi vam veure una revàlida en aquells comicis, una aprovació de la nostra gestió municipal, però vostès van fer-ne una altra lectura i van albirar un perill. Fa un any i mig ens van deixar fer perquè en un rampell de supèrbia van pensar que no sabríem governar. Ara rectifiquen a tota vela, conscients del seu error. És tard, creguin-me. Poden vestir un govern de concentració, tots contra un, i abocar-nos a l'oposició. Poder poden. És legal, sí. Vostè va dir que era legítim. No, legítim no. Perquè els seus votants no han validat a les urnes aquest pacte antinatura. Els van votar a vostès i als seus programes electorals. I juraria que el programa de la CUP no és igual que el de Junts. Si els seus votants haguessin sabut que pactarien amb formacions antagòniques, els haguessin fet confiança? Potser sí, però també és probable que no. Els vilatans no han tingut opció, oportunitat de dir què en pensen d'aquest cop d'estat que planegen. Per això no és legítim, ni just, ni democràtic. El proper cop presentin-se plegats sota unes úniques sigles. Tant de bo en l'àmbit municipal hi hagués l'opció de convocar noves eleccions, de tornar la paraula al poble. Ho faria sense pensar-m'ho 2 cops. Però no puc convocar eleccions. La meva única opció d'aprovar el pressupost que Ripoll necessita i es mereix és presentar aquesta qüestió de confiança i deixar l'aprovació en mans d'una oposició que sembla haver perdut el nord en el seu afany de tombar-me. Era una decisió arriscada, sí, però al món el capgiren els valents, no els que tremolen. A la darrera sessió plenària em van dir que feia això per alliberar-me de Ripoll i poder-me dedicar al Parlament de Catalunya. Si no prioritzés Ripoll, hauria cessat fa molt de temps. Qui em coneix sap que m'enorgulleix més ser batllessa i regidora de Seguretat i Immigració d'aquesta comtal vila, que no diputada de cap Parlament autonòmic ni autonomista. No presento aquesta qüestió de confiança per perdre el càrrec. La presento per desencallar el pressupost municipal i poder continuar governant. Podia haver prorrogat pressupostos, és clar que podia. Però Aliança Catalana no ha vingut aquí a fer l'estaquirot. Hem vingut a desplegar el nostre programa i a salvar Ripoll de les polítiques forassenyades d'anteriors governs. No frisem per ocupar aquestes cadires a qualsevol preu i em penso que ho hem demostrat. Llegeixo a la premsa que estan en converses. Com van les converses amb el regidor Colomer? Perquè a l'anterior mandat el van expulsar acusant-lo de coses greus. Ja no són certes, ja no són greus, han fet les paus. I les converses amb Berg? Perquè la recordo, senyora Soldevila, al meu despatx, instant-me a demanar públicament la dimissió d'un regidor d'Esquerra. Ja han refet ponts? De cop i volta tots s'avenen i aquí no ha passat res. Quin cinisme, no? Sé que no compto amb la seva confiança i, com ja deuen pensar, tampoc la suplicaré. L'única confiança que vull i que necessito és la del poble. I ja sigui com a batllessa o com a cap de l'oposició, lluitaré per aglutinar-la. Diuen que quan l'enemic s'equivoca convé no distreure'l. Doncs res, ja els he distret prou. Visca Ripoll i visca Catalunya!
Tot seguit té la paraula la senyora Soldevila en nom de Junts. Bona nit a tothom. El nostre grup municipal ens ratifiquem en els motius que ja vam expressar en el ple extraordinari del 20 de gener, de no aprovar la seva gestió i, conseqüentment, el pressupost per al 2025, i que fan que avui no votem favorablement a la seva moció de confiança. Senyora Orriols, no podem admetre que vostè, que té menys d'un 20% dels vots dels ripollesos, vulgui imposar la seva política esbiaixada basada en el victimisme, el voler imposar sempre el seu criteri que li impedeix arribar a acords amb la resta de grups municipals que representen més del 80% dels ripollesos, el voler governar a força de tuit i de manipulació, la recriminació a tort i a dret i l'amenaça constant a través de les xarxes socials que no fan més que fustigar l'entorn social i polític i no aporta res de bo als ripollesos, ans al contrari, només genera crispació i vulnera la convivència ciutadana. La manca de gestió en polítiques de foment de civisme i la convivència, l'ús del català, del llenguatge correcte i respectuós i en la promoció de polítiques de dinamització econòmica, social i cultural en les que s'identifiquem la majoria dels ripollesos. Senyora Orriols, en aquests 18 mesos que portem de mandat, gràcies a la seva manera de procedir, Ripoll ha deixat de ser important per al seu patrimoni cultural, industrial, teixit social i està en boca de tothom només per la polarització política que vostè fomenta. Al nostre grup municipal no li donarem suport. Per què? Perquè cal restablir un entorn social afable, on es pugui parlar de tots els temes i on es puguin escoltar totes les opinions sense discriminacions. Cal treballar per un Ripoll de tots els ripollesos, on s'impulsi el comerç, l'indústria, el turisme, l'habitatge, la preservació del patrimoni natural, cultural i el teixit social. Cal que tots els ripollesos recuperin el sentit de pertinença i el gust per treballar per al creixement econòmic i social de Ripoll i el benestar de tots els ciutadans, exercint els seus drets i atenent també a les seves obligacions, fomentant la cultura, el civisme i la responsabilitat ciutadana de tots i de cadascú. Per tot això, nosaltres votarem no a la moció de confiança i no farem cap resposta a totes les al·lusions que hagi pogut fer durant els seus comentaris. Es prega al públic assistent que es mantingui en silenci, si us plau, i que no interrompi els regidors quan fan les seves intervencions. Tot seguit passaríem la paraula a la senyora Chantal pel grup d'Esquerra, no? No hi ha intervenció. Hi ha cap altre representant polític que vulgui intervenir? Senyor Pérez. Bé, bon vespre a tothom. Entenem que de dilluns a avui no ha canviat res, per tant crec que dilluns vam tenir el debat que tocava i pertocava sobre el pressupost. En aquest cas doncs, vostè ha decidit fer aquest pas i ens va deixar clar que evidentment amb el nostre grup, amb el Partit dels Socialistes, no hi tenia cap intenció d'arribar a cap mena d'acord, malgrat que nosaltres vam presentar les nostres esmenes. Per tant, crec que les regles del joc i el taulell està clar. Evidentment votarem que no a la seva moció de confiança. Senyor Colomer. Sí, bon vespre. Doncs des del grup de Som-hi Ripoll, Independents del Ripollès, no podem donar un vot de confiança a l'actual equip de govern. I per què? Doncs fàcil, perquè diguem-ne que no han sigut capaços de tirar endavant uns pressupostos l'any 23, un 24, un 24 o un 25. També dir que no han pogut tindre en compte el nostre grup, en cap cas, ni al dia a dia ni a la llarga. El dia a dia, per posar un exemple, el nostre grup hem estat entrant instàncies i fa 8 i 9 mesos que no tenim resposta de les instàncies que hem entrat. Instàncies amb preguntes de veïns i veïnes. No se'ns ha donat resposta i per tant hi ha hagut una opacitat i una tancacitat. Parlem doncs de mocions, de totes les mocions que hem presentat, algunes amb els seus vots favorables fins i tot, doncs que afavoreixen o ajuden actes de la vida i de la vida pública doncs de ripollesos i ripolleses, tampoc no han tirat endavant. I ull, no són mocions que requerien un estudi econòmic ni un factor econòmic per poder-les desestimar. Ja l'he dit, van ser aprovades amb els seus vots. Evidentment, la forma de pensar
seva i nostra dista molt. Li vaig dir encara l'altre dia com tenia el polígon de les Llosses. Vostè va dir que era de vital importància seva. El polígon de Can Franquesa, des del primer moment, portem un any, 8 mesos, no han fet absolutament res, però podríem afegir empresa, indústria, cultura, joventut, esports, etc. Tenim una forma de pensar molt diferent i fins i tot amb la que ens podríem assimilar, com el polígon de les Llosses, no han actuat. Per tant, per aquesta manca de gestió, doncs, és clara la nostra votació. Gràcies. Bé, en referència al polígon de Can Franquesa, li recordo que vostè formava part de l'anterior govern, que per tant va tenir 4 anys per desencallar-ho i per vestir aquest polígon. A dia d'avui no està fet, per tant no pretendrà que nosaltres en un any i mig haguem fet el que vostè va ser incapaç d'executar en 4. Així de simple. Referència a les instàncies sense resposta que diu vostè, com vostè sap segueix el tràmit habitual dins l'administració, quan entra una instància doncs es deriva al departament tècnic a qui correspon aquella resposta, no sé que sigui una resposta eminentment política. Si les seves preguntes o qüestions eren en referència a elements tècnics, doncs evidentment tenim els serveis de la casa que les van responent a mesura que poden. És cert doncs, que hi ha una saturació important d'instàncies i que n'hi ha doncs, que triguem més de 3 mesos a respondre-les. Pot ser que les seves doncs, siguin de difícil resposta, de vegades demanen moltes dades i per tant s'ha de fer un estudi acurat que requereix d'una dedicació bastant important. Els recursos humans d'aquest Ajuntament són els que són i per tant hem de tenir paciència. Nosaltres, el propi equip de govern, també hem sol·licitat informacions i hem hagut d'esperar de vegades bastant temps per poder-hi tenir accés. No és una qüestió de discriminació en aquest cas de la seva formació política ni de vostè com a regidor. Simplement aclarir aquestes dues qüestions. No sé si hi ha cap altra intervenció, senyor Vilaseca. Bé, bon vespre a tothom. Nosaltres també ratificar una mica el que vam dir dilluns, no? sobre aquest pressupost. En aquest cas, un pressupost que creiem des del nostre punt de vista que no representa les necessitats reals ni és un pressupost prou social per Ripoll. En aquest sentit, vostès tenien la possibilitat de prorrogar aquest pressupost i potser esperar uns mesos a poder arribar a un acord amb alguna altra formació. No? En aquest sentit, que avui estiguem discutint aquesta qüestió de confiança, planteja un atzucac a la població de Ripoll en el sentit que d'alguna manera o altra hem de resoldre aquesta situació. I en aquest sentit, jo crec que no va de personalisme, sinó que va de que puguem aprovar aquest pressupost o que es pugui tirar endavant un futur per aquests 2 anys que queden de Ripoll. No? I en aquest sentit sí que nosaltres en el pressupost havíem trobat a faltar coses concretes en referència, per exemple, en polítiques d'habitatge, que és la preocupació número 1 de la gent que viu a la comarca del Ripollès, gent que li costa trobar, per exemple, un habitatge de lloguer. Hi havia 20.000 euros pressupostats en aquest pressupost per rehabilitar els pisos del barri vell, quan antigament en altres exercicis hi havia una partida molt més important per poder rehabilitar pisos en el barri vell. De la mateixa manera que no hi havia en el pressupost els imports, els diners de les mocions que s'havien aprovat en aquest ple municipal. Entre d'altres, i ho recordo, la campanya de Ripoll en català, que s'havia aprovat per poder difondre i promoure la nostra cultura, la nostra llengua, i que en un context de domini lingüístic espanyol creiem que era necessari poder tenir una campanya Ripoll en català forta i potent. I en aquest sentit, tots aquests diners que es prioritzaven a un altre cantó, com per exemple es destinaven 44.000 euros al monestir de Ripoll, creiem que potser era una partida massa alta i que calia destinar-ho a altres elements educatius, culturals, socials, i per tant les prioritzacions d'aquest pressupost nosaltres, i a més vam anar de cara des del principi, vam dir que no hi creiem, tot i mantenir alguna conversa amb el senyor Barranqueres, la qual cosa agraeixo i va ser afable i correcta, però més enllà d'això ja vam dir que nosaltres no veiem el futur o que nosaltres no podíem donar suport a aquest pressupost. I bé, reiterar simplement això i deixar-ne aquesta constància.
Bé, li responc el mateix que l'altre dia respecte al català, doncs no hi ha una partida específica inclosa dins aquest pressupost pel català, però evidentment aquest govern vetlla per la llengua catalana. Ja li vaig parlar doncs, de que precisament vam inaugurar aquests Jocs Florals per incentivar l'escriptura en català a diferents franges d'edat, per tant és una iniciativa que contribueix d'alguna manera doncs, a preservar el català i a potenciar-lo. També hem contactat amb tots aquells establiments, amb tots aquells comerços que no complien amb la normativa pel que fa a la cartelleria, que per tant tenien les cartelleries o bé en castellà o bé en altres idiomes sense incloure-hi el català, i hem contactat perquè rectifiquin i han rectificat, per tant estem vetllant que es compleixi la normativa. I com ja li vaig comentar, en el pla educatiu d'entorn, doncs una part d'aquesta partida es va dedicar a promoure el català, a fer un curs de català pels nouvinguts per tal de que s'integrin i s'assimilin a la nostra nacionalitat. Per tant, aquest govern vetlla activament pel català independentment de si hi ha o no hi ha partides incloses dins aquest pressupost. Pel que fa a l'habitatge, no és cert que només hi hagi aquesta partida de rehabilitació de pisos vells, perquè com ja vaig explicar en la darrera sessió plenària, estem pendents del pla de barris, de poder presentar un bon projecte que ens permeti rehabilitar tot el barri vell de Ripoll, com ja es va fer en anteriors mandats, i per tant no es limitaria a aquests 20.000 euros, sinó que estem parlant de quantitats molt més importants dedicades a l'habitatge. I per altra banda, em sorprèn que vostè destaqui que l'habitatge és una de les necessitats més vitals dels ripollesos, quan li recordo que va votar en contra dels pisos de Can Guetes i que per tant és un dels responsables de que no es fessin aquests pisos que haguessin beneficiat el jovent d'aquesta vila. Per tant, hem de ser una mica coherents amb allò que prediquem. No només predicar, sinó també practicar amb l'exemple. No sé si hi ha cap altra intervenció o procedim directament a votació. Senyor secretari. Gràcies, batllessa. Finalitzat el que és les deliberacions, es procediria a nomenar per cada regidor, manifestar el seu vot. Recordeu que és l'atorgament o no de la confiança vinculada amb els pressupostos municipals i la plantilla per l'exercici 2025, tal com preveu l'article 197 bis de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general. Si li sembla bé la batllessa, començaríem a dir els noms. Ana Belén Ávila Ramos. No. Guillem Barranqueras Aragón. Joaquim Colomer Collell. No. Ana Flores Expósito. Francesc Xavier Formatger Auger. Rosa Martínez Pujol. Marian Medel Punzano. No. Lluís Orriols Fàbregas. Sílvia Orriol Serra. Chantal Pérez Capdevila. No. Enric Pérez Casas. No. Ferran Raigón Vera. No. Albert Santandreu Caro. Maria Soldevila Miranda. No. Daniel Vilaseca Lázaro i Gaspar Vinyes Codina. Amb 6 vots a favor i 10 en contra no quedaria aprovada la qüestió de confiança. Us recordo que s'obre el termini d'un mes per tal de que els regidors amb la majoria absoluta necessària compareguin davant de la secretaria o vagin a la notaria per presentar una moció de censura si és que ho consideren convenient. En el seu defecte, els pressupostos quedarien aprovats. Gràcies. Bueno, no cal que digui.